En el Raval lo que sucede últimamente es algo que ha sucedido toda la historia. En el Raval siempre ha habido drogas y siempre ha habido prostitución, pero no solo en el Raval. Drogas ha habido en toda Barcelona y hay en toda Barcelona. Lo que está sucediendo, que es noticia, es que los narcotraficantes están metiendo heroína y la están metiendo en pisos vacíos, que están vacíos por la especulación inmobiliaria. Entonces, este proceso, digamos, pernicioso, combina los intereses inmobiliarios con los intereses de mafias de traficantes que ocupan esos pisos. Es como si alguien hubiera puesto de acuerdo a los propietarios de pisos vacíos, a los especuladores con pisos en el Raval y a las mafias de droga para que colaboren en beneficio de los dos. Unos encuentran un lugar donde vender droga y los otros encuentran la mejor campaña especulativa para echar vecinos, conseguir más pisos vacíos, subir los precios i obtenir beneficis. Però al Raval sempre hi ha hagut una certa venda de drogues, evidentment durant un temps va haver-hi una relaxació, ara sembla que hi ha hagut un increment, fruit de temes molt complexes i molt diversos, perquè hi ha tota una sèrie d'organitzacions internacionals doncs, que estan operant, criminals que estan operant, hi ha molts pisos buits, no? I aleshores doncs, en alguns casos s'estan generant doncs, punts de venda que fan patir i fan que en aquells veïns i en aquells ciutadans que els hi cau a prop doncs, pateixen aquest conflicte. No? Es veu molta més gent punxant-se pel carrer, cosa que de 2 anys cap enrere ja no es veia. I on hi ha més intervencions policials, vas caminant pel carrer o vas amb els nanos a fer una activitat a l'exterior i en qualsevol moment et pots trobar una intervenció policial que estan desallotjant un pis d'aquests. Per una part, cossos de seguretat expliquen i verbalitzen que sí, han fet intervencions molt macros en el barri de la Mina i bueno, molts narcotraficants s'han traslladat aquí. Altres persones parlen també dels interessos immobiliaris i de com els bancs que estan per darrere doncs estan també beneficiant, en certa manera, aquests estancaments de pisos que estiguin buits. Jo crec que és un tema multicausal. Fa mal que només, no?, i únicament es visualitzi cap enfora el Raval amb aquesta imatge, no?, de narcopisos i el Raval que s'associï només a drogues i a degradació. Perquè el Raval és més que això. És un barri on hi ha, per sort, moltíssimes entitats molt arraigades en el territori i ens preocupa, perquè el Raval, sí, està passant això, però el Raval és un territori ric a nivell de diversitat cultural, a nivell de veïnatge, d'entitats que treballem tots plegats. I moltes vegades ens dona la sensació que una notícia negativa es menja 10.000 de positives, no? Però alhora també ens toca a les entitats doncs, visibilitzar aquest treball en comú que hi ha entre totes les organitzacions, entre el veïnat que s'organitza i que treballa per la millora del barri, amb un barri que malgrat doncs, ser un barri amb molts reptes i amb, conviu i conviu amb diverses tradicions culturals i d'això no se'n parla mai. Si hi ha un fet negatiu, ràpidament es destaca i es lliga el Raval. No? I així acabem i la sensació és que aquest barri, doncs, diguem-ne amb adjectius negatius, doncs, va com lligat. Em sembla tot el contrari. Em sembla que la realitat és una altra i que el que hi ha és un gran desconeixement o, en tot cas, és que treballem amb els tòpics de sempre. No? Hay un tercer elemento, es la demanda de morbo que tiene la sociedad en general y la predisposición de los medios a alimentar esa demanda de morbo, que alimenta el estereotipo del Raval como barrio marginal. El barrio del Raval es el barrio con el tejido asociativo más rico de toda Barcelona, probablemente de toda Cataluña y de toda España. Y dudo que en Europa haya otro barrio con tantas entidades por metro cuadrado como hay en el Raval, entidades sociales, culturales, educativas, hay de todo tipo de entidades. Y toda esa gente son miles de personas haciendo miles de cosas durante todos los días, cada día. Todo ese trabajo hay que volver a levantarlo. Toda esa imagen que se ha ido ganando hay que volver a reconstruirla. Es un esfuerzo de años y años y años, décadas.
Clar, si parles amb els cossos de seguretat et diuen que és un tema també que quan intervenen és un tema també a nivell judicial, no? La pròpia administració o districte, el propi ajuntament, estan fent tot el que poden fer perquè els pisos que estan buits en uns casos pugui adquirir-los, en uns altres no? Posar en contacte el propietari pues, amb la persona que, per exemple, l'està ocupant. S'estan fent molts esforços. Per mi, el tema clau és què fer amb aquestes vivendes que tenim aquí al Raval buides. Passa perquè tothom adopti les seves responsabilitats i, per tant, les entitats i la ciutadania treballin conjuntament per fer front a això, totes les administracions donin resposta i tothom sigui, diguem-ne, assenyat i es centri en el que cal i en el que pot aportar. Possiblement un canvi de legislació o facilitar doncs, també bueno, l'actuació dels cossos policials doncs, facilitaria doncs, la resolució. Hay dos tipos de intereses. Por un lado está el interés de los implicados directamente, especuladores inmobiliarios y traficantes. ¿Cuál es el nexo común? No lo sé. Luego hay otro interés, un interés político de muchas fuerzas que están en la oposición. Algunas son tentadas de utilizarlo como arma arrojadiza contra el ayuntamiento, pero no lo utilizan porque saben que no es así. Pero otras caen en la tentación y dicen, oye, aquí tenemos arma fácil, así que caña al ayuntamiento y todo es Ada Colau. Ada Colau no. Hay una labor de, digamos, de persecución del tráfico de drogas y hay otra labor que tiene que ver con el consumo, con la prevención del consumo, etc. Los políticos tienen que alimentar ese camino, digamos, esos mecanismos, pero la administración local, el ayuntamiento, no tiene las competencias necesarias. Ahí interviene la Generalitat, interviene el Gobierno del Estado con muchas más competencias que las que pueda tener el ayuntamiento.